exposar-te davant de persones desconegudes, donar explicacions, respondre preguntes, veure't qüestionada i reviure l'abús. Per això, hi ha molts casos que no es denuncien. Aquest cop es va fer. El procés per denunciar i ser atesa a un hospital va suposar diversos viatges per la ciutat de Barcelona, passant d'un hospital privat a un altre per trobar algú que pogués atendre la companya. I havent d'assistir més d'un cop a la mateixa comissaria per poder fer efectiva la denúncia. Un total de 8 hores d'anades i vingudes, esperes, preguntes, respostes i incomprensió. De suport psicològic no em va trobar enlloc. De qüestionament, culpabilització i banalització n'hi havia per tot arreu. Això és degut a una institució privada no preparada per actuar en l'assistència de les agredides per violència masclista. Això és degut a uns cossos policials incapaços d'entendre el que és realment la violència. Això és degut a una sanitat privada que directament gira l'esquena a les agredides. Per violència masclista hi ha un personal sanitari que en aquest cas no estava preparat per donar una resposta efectiva en una situació d'emergència d'aquest tipus. Això és degut a una societat que segueix mirant a un altre costat davant de les violències masclistes. Per això, volem denunciar públicament les mesures que ofereixen els serveis sanitaris privats i els Mossos d'Esquadra. I volem deixar clar que el problema no el tenim nosaltres tornant soles a casa de nit, com tampoc el tenim nosaltres si hem begut massa, si portam una roba determinada, si veiem, si riem, si conversem. El problema no són les nostres accions, sinó que l'atenció ha d'anar dirigida al greu conflicte social tan generalitzat arreu del món. El sistema patriarcal que fa creure als homes que poden accedir als nostres cossos quan vulguen i com vulguin, situant-se en una posició privilegiada i otorgant-se un poder sobre nosaltres. No es valen les excuses, no acceptem cap justificació per tanta violència. La violència masclista està diàriament present a les nostres vides, tant aquí com a Mèxic. Davant d'això donem resposta col·lectiva i feminista, perquè no ens quedem amb la por, ens quedem amb les companyes, amb la xarxa de veïnes, amb tot el que estem construint des de fa temps per fer als nostres barris espais de totes. Ens quedem amb l'autodefensa feminista, amb la creació d'entorns segurs i sants, on no s'hi tingui cap poder i es gaudeixi des del respecte. Ens quedem amb el suport mutu, la solidaritat i la sororitat. Fem una crida a respondre totes conjuntament. No estem soles, som moltes, cada dia més. Juntes rebutgem el patriarcat, juntes som més fortes, juntes fem manada i just